Sueca viurà les seues festes majors el pròxim mes de setembre, de l'1 al 11, tot i que a partir del 26 d'agost arrencarà la programació no oficial. Entre les novetats que s'inclouen destaquen les activitats infantils durant tota la setmana, així com el canvi d'ubicació de la fira i els espectacles musicals, sent enguany al Sueca Park. Anem a recuperar la corda i el correfocs. Això fa més de 30 anys que se va perdre per circumstàncies i enguany anem a recuperar-les i anem a fer-lo en la plaça Sant Pere. Els concerts, que enguany són 4 concerts, que són 2 festivals i 2 concerts. La localització va ser, han fet un recinte que ja existia abans, però enguany l'hem millorat, que és el recinte de Sueca Park. Vale? I aquesta localització també ve de les demandes també dels veïns que durant molts anys, quasi més de 50 anys, que estava a la fira i estaven fent els concerts. Molta gent dirà, és que no sé què parc, pues, està un poc lluny, no?, per als xiquets i per la gent major. Bueno, pues estem, ja hem mirat alternatives perquè la gent major i els xiquets puguen anar fàcilment a aquest recinte i buscar vies d'accés per a crear carrils perquè no hi hagi ningú perill i sigui el més segur possible. Pel que fa als concerts, visitaran la ciutat en festes Maldita Nerea i Tributo a Queen. Per a aquest últim hi haurà que pagar entrada, la qual oscil·la entre els 5 i 20 euros. També a la programació hi està l'Espiga Rock i el Rise Music Festival. Hem intentat reforçar el que estava fent-se bé, ho hem intentat potenciar-ho sense intentar llevar ninguna altra cosa, potenciar-la més, i portar l'últim que ha estat a Sueca, per exemple, el Tributo Queen, doncs, tots no l'han pogut dur, i si no m'ho hem l'han portat a Sueca. Molt complicat, molt car, un poc, però crec que valdrà la pena. Per això estava comentant el regidor que hi ha que fer pagar un poquet al poble, perquè totes les festes, independentment de que siguin de Baes, doncs, tenen que col·laborar un poquet perquè val la pena pagar un poquet per veure aquestes coses. La participació sembla que és la signatura pendent de les festes, tot i que el regidor ha assegurat que ha mantingut contactes amb les associacions i entitats per millorar aquest aspecte. A mi no, és que les festes de Sueca no me solen agradar. Me pareix que falta implicar un poc més al poble en les festes. Sí, més participació i coses que siguin gratuïtes. Perquè sé que enguany hi ha concerts que són pagats. Entonces jo suposo que la gent no estarà d'acord, ni haurà que li vindrà bé anar i gastar-se 10 euros o 5 euros que val ara, i n'hi haurà que no. Si les comparem en el Mareny, que és un poble més xocotet, no té res a veure Sueca en el Mareny. En el Mareny se fan molt més millors festes, més participatives de la gent que en Sueca. Jo penso que sí, no és que pense jo, és que la majoria de gent de Sueca les festes del Mareny les tenen molt ben considerades. M'entén? De fet, col·labora tot el poble, estan tots units, fan dinars populars, no paga ningú un galet. Són unes festes gelades. No, que no tenim festes. Així no n'hi ha festes. Això no era el d'antes. Això ho han llevat tot ja. Respecte a la programació de bous, que tradicionalment es venia celebrant a Sueca, el regidor de festes ho té clar. La sensació és que això, com farem el referèndum i vaixir el que vaixir, jo crec que la gent ho ha assumit, la societat ja ho ha assumit, de fet ja ho va assumir l'any passat quan ja no se va fer i se crida, i són polèmiques que són banals, que ja no, la gent ja estem en el segle XXI i pues, és una cosa que no se fa, pues, no se fa, i la gent no renega, de fet, ahir al carrer no me diuen volem bous, no volem bous, no, la gent ja ho ha assumit i no hi ha bous, però n'hi haurà altres coses. Però molts veïns consideren que la completa eliminació d'aquesta tradició no ha estat una decisió del tot encertada. Jo això penso perquè a mi els bous no m'agraden en general, però jo crec que el que li agrada pues, sí que ho tira de menys i per lo menos deixar fer les típiques baquetes o en un recinte tancat i el que vull ganar que pague, però llevar-ho no, perquè és una tradició del poble i la gent la vol. Això mal, això està mal fet, l'afició que n'hi havia sí. A mi me dona igual, és una cosa que no n'hi ha que li agraden els bous, hi ha altres que no i jo què sé. D'altra banda, i pel que fa al pressupost anual de festes, aquest s'ha aconseguit reduir en 36.000 euros. Tot i així, Rosselló explica que Sueca gaudirà d'unes festes variades i pensades per a tots. Molt bé, perquè són molt divertides i pues, ix molta gent, se ho passa molt bé i encara que no ix, com,
però jo sé que la gent s'ho passa molt bé i no se poden queixar. Els concerts, superbé, és que la gent s'ho passa tan bé i a part n'hi ha tants festivals també, que és que està tot molt bé. Segons ha avançat el regidor de festes, tot i que no ha volgut concretar, hi haurà sorpreses en l'espectacle piromusical i en la nit suecana.